I el pati del claustre del Carme de Mó ja torna a estar obert. Amb gairebé 2 mesos de retard, les obres per posar fi a les filtracions d'aigua ja han conclòs i el mercat torna a estar completament operatiu. Vanessa Ortí, bon dia. En què han consistit aquest treball? Bon dia. Les obres del claustre del Carme de Mahó han costat d'haver 500.000 euros i s'han renovat tot el paviment d'aquesta terrassa, d'aquest pati, perquè causava filtracions al soterrani fins al punt que el supermercat que l'ocupava va haver de tancar les seves portes. Ara les terrasses que han hagut de tancar durant 2 mesos ja tornen a estar disponibles, unes terrasses que, com podeu veure, ja tenen totes les taules col·locades. Han estat 2 mesos de molèsties, però que la majoria dels 30 comerciants del claustre del Carme diuen que han valgut la pena. Ara falta una segona fase que consistirà en la rehabilitació de les façanes de tot aquest edifici, però ja serà una fase que no causarà molèsties als empresaris. Ah, d'alívio, per dir-ho d'alguna manera, perquè la veritat que ja tenien ganes que acabessin, sobretot perquè en aquest temps tenim més afluència de gent i és una incomoditat també per... Hombre, per als qui utilitzen les terrasses també ha estat un inconvenient i en són conscients. Però bueno, la veritat que eren unes hores molt necessàries, han quedat bastant bé, falten 4 detallets a perfilar, com són els llums i tal. Però bueno, estem molt contents perquè era molt important pel mercat. Vanessa, i una vegada acabades aquestes obres, el que s'ha presentat avui també és la programació que s'hi durà a terme durant els propers mesos, no? Així és, la terrassa del claustre, un dels principals dinamitzadors culturals de la ciutat, durà música cada dia d'estiu en aquest pati, en aquesta terrassa. Avui ha presentat la seva programació i està plena de funky, de soul, de pop rock, de jazz i també de flamenc. Hi haurà grups tan emblemàtics com els catalans Sopa de Cabra o com els britànics The New Master Sounds. La terrassa del claustre ha recalcat que intenta potenciar els autors de temes propis i no tant els grups de versions o de tributs a d'altres més coneguts. I la resta de dies és programació, pràcticament cada dia hi ha un concert de la península, d'Espanya, ve la Rosalía amb el Refri, que és una noia que fa una mescla de flamenc amb música contemporània superinteressant, que creiem que serà un concert molt destacat també.